Com actuar si un incendi s'apropa a casa o allà on siguis? Primer, truca al 112 i segueix les indicacions de les autoritats en tot moment. L'opció més segura és refugiar-se a casa, idealment en una habitació interior, tancant portes i finestres i tancant tots els forats i espais sota les portes. Per tapar forats i espais sota la porta, pots fer servir roba o tovalloles, preferentment humides, respirar arran de terra i no sortir fins que t'ho indiquin les autoritats. Si és possible, remulla portes, parets i elements exteriors de la casa amb abundant aigua i omple d'aigua banyeres i piques. Però quan s'ha d'evacuar? Doncs quan les autoritats ho diuen, ni abans ni després. El pànic pot dur a l'autoevacuament sense saber quines vies estan tallades i acabar atrapat a cotxes o camins sense sortida i rodejats de foc. Si et fan evacuar, apaga electricitat i gas i porta essencials. Documentació, bon calçat, efectiu, medicació i vés on t'indiquin. I si tens mascotes, tenir cura d'elles des del primer moment. En tot moment cal mantenir la calma i confiar en les autoritats i mai deixar-se portar per la por o el pànic.